El Dia Internacional de la Dansa se celebra mundialment cada 29 d'abril. El Comitè Internacional de Dansa de la UNESCO va proposar aquesta data per commemorar el naixement de Jean-Georges Nauberre, considerat el pare del ballet modern. Cada any, el Dia Internacional de la Dansa converteix la dansa en la gran protagonista, reconeixent i recolzant l'esforç constant de totes aquelles persones que es dediquen a aquesta disciplina. El Dia Internacional de la Dansa és també una festa on compartir la passió per la dansa en tota la seva diversitat i una ocasió per acostar-la a la ciutadania. I amb aquest propòsit, l'associació Sempre en Dansa de l'Hospitalet de l'Infant aquest dilluns a la tarda va dur a terme una jornada de classes al carrer, concretament a la plaça Berenguer d'Entença, amb les alumnes de l'Escola de Dansa Montserrat Sotero i tots aquells que s'hi van voler sumar. Fa molts anys que això es celebra i és una manera de reivindicar que la dansa té un paper molt important a la nostra societat i ens agrada pues, mostrar-ho al món. Les classes van dirigides a totes les nenes de l'escola, però també ens agrada que vinguin nenes de fora perquè així podem veure com treballem i es poden interessar en el que fem. A més, en el mateix emplaçament també s'hi va realitzar un taller de manualitats per a tots els participants en aquesta jornada.